Durant els propers 6 dies se celebrarà la Setmana contra la Leucèmia. Aquest dissabte, 200 pacients i expacients han sortit al carrer a tot l'estat espanyol per recaptar fons per investigar sobre la malaltia i també enviar un missatge d'esperança. Sobretot tenint en compte que, malgrat la duresa de la malaltia, 3 de cada 4 nens aconsegueix superar-la i també la meitat dels adults. L'Ari, de 4 anys, té leucèmia i ara es troba a la fase final del tractament. Aquest matí s'ha reunit amb pacients, expacients i familiars de persones que han tingut limfomes, leucèmia o altres malalties hematològiques malignes. L'objectiu, recaptar fons i sensibilitzar la població. A nosaltres ens han ajudat molt, però sentim que nosaltres tenim que retornar tota l'ajuda que hem rebut, des de l'hospital, metges, infermers, totes les associacions. La primera colaboración es esta que hacemos para fomentar la donación de médula, porque no hace falta morir para donar un órgano, sino estando en vida puedes donar también vida a otras personas que lo necesitan. Y ayudo para también demostrar a la gente que la palabra cáncer no es sinónimo de muerte. Al llarg del matí han repartit fullets informatius perquè els ciutadans col·laboressin amb la Fundació Josep Carreras, un referent en aquest àmbit. Participar-hi és molt senzill, només cal enviar un missatge que costa €1 amb 20 cèntims. Alguns s'han decidit ben ràpid. El importe es poquísimo, aunque fuese más, me parece que, bueno, si que fuésemos todos, imagínate lo que realmente se podría llegar a conseguir. Els diners que recaudem es destinen, en particular en aquest cas, a ajudar a projectes que investiguen sobre la toxicitat dels medicaments, per minimitzar els efectes secundaris, que és una línia de treball molt important per augmentar la qualitat de vida dels pacients una vegada trasplantats, en aquest cas. Al final de la jornada, els 5 grups que han participat a Barcelona s'han reunit a la plaça Urquinaona amb una bona notícia. Fins al moment s'han recollit més de 40.000 euros.